Hola, en aquest vídeo explicaré les característiques que té l'examen del C2. Bé, la prova que fareu vosaltres, prova per docents, és de la Direcció General de Política Lingüística. Dic perquè hi ha un altre model i el que vosaltres fareu és aquest. No hi ha masses diferències, però sí que hi ha cosetes. Bé, l'examen vostre dura no poc, dura gairebé 5 hores, com veieu aquí. 4 hores i 55 minuts. I consta de 3 parts, d'acord? I aquestes parts les heu d'escriure en un fulls de resposta. La primera àrea val, com veieu, 57 punts. És a dir, resumint, si feu aquesta activitat bé i, òbviament, aproveu l'expressió oral, oli molt llum, cap problema. Ho dic perquè l'any passat hi havia cert pànic per l'àrea 2, ja veureu què va, perquè van posar molts exercicis difícils, paraules d'aquelles que has de buscar al diccionari sí o sí. Però, esclar, no val. Val 1,6 punts sobre 10, 16 punts sobre 100. No us capfiqueu amb això. A sota del meu Moodle, a sota de l'examen, veureu que hi ha un arxiu que posa comentaris dels alumnes o una cosa així, no? Són els comentaris que em van passar els alumnes de l'any passat un cop van fer l'examen. Ja veureu que la segona part era infumable, totalment impossible, com ells mateixos m'ho van dir. Per tant, pots fer el que pots i ja està. Però clar, és que és 16 punts sobre 100. Per tant, no cal trencar-se el cap. On sí heu de trencar-vos el cap, on sí heu de practicar, és a l'oral i, sobretot, en aquesta activitat de l'àrea 1. Anem a la matèria. Són 3 parts dintre l'àrea 1. Com veieu, és expressió escrita. Per tant, primer text, de 150 a 200 paraules. Les heu de comptar. No sortiu d'aquest ventall. Què us poden demanar? Doncs el que veieu aquí. D'acord? Normalment, l'any passat, per exemple, el primer text era una notícia. Qualsevol cosa pot sortir. D'acord? Simplement, us poden demanar simplement un informe, que feu una notícia, o bé un text argumentatiu, que és el que més habitualment demanen. El text 2, aquest és la joia de la corona, per dir-ho així, perdoneu que ho digui d'aquesta manera, però és que és així. Són de 350 a 400 paraules, això ja és un senyor text. I a més és un article d'opinió. Ja treballarem durant l'any quines parts té l'article d'opinió, el text argumentatiu, recordo que no es pot dir argumentatiu, però tothom ho diu. Mentre tingueu les parts ben fetes, els arguments ben trebats, i les seves parts i els connectors, tot això ja en parlarem, d'acord? Però si teniu bé això, fabulós. Tasca última, la 3, un altre article d'opinió, d'acord? I heu de criticar, sigui en positiu o sigui en negatiu. Simplement el que us demani l'enunciat. Torno a repetir el que vaig dir a l'anterior vídeo. Sisplau, llegiu bé l'enunciat. Sembla molt obvi, però és molt necessari que ho tingueu. La segona part, àrea 2, és aquella que us deia jo, que val 1,6, aquí ho veieu, 16 punts sobre 100, 1,6 sobre 10. No cal que us baralleu. Va bé, evidentment, practicar-lo i fer-lo, d'acord? Però més enllà de voler fer-ho perfecte, no cal. Si en comptes d'1,6 en treus un 1, doncs ja tens un punt més. D'acord? Per tant, sisplau, us demano que no us capfiqueu amb aquest exercici. Perquè és curiós. Veureu. Exercici 1. Omplir els buits d'un fragment amb la paraula adequada al context. D'acord? Això és normal, és a dir, has de posar la paraula de les que et donen. D'acord, molt bé. Exercici 2. Tria la paraula no adequada. Això ja trenca una mica els esquemes, no? Al final, quan ja em portes 3 o 4 de fets, que ja en farem, això sí, amb el meu Moodle, ja agafes el ritme, no? D'agafar la paraula no adequada. És a dir, n'hi ha 3, n'hi ha una que és correcta, o sigui que no és adequada, i 2 que sí que són correctes. Per tant, heu de marcar la que no és adequada. I l'exercici 3, és curiós, són per cada apartat teniu 3 opcions, 3 buits, i heu d'afegir
una paraula, que no la teniu en llista, és a dir, l'heu de pensar vosaltres, que funcioni amb les 3 exemples que us posen. És a dir, heu de buscar una paraula que tingui diferents accepcions adequades a les frases que us estan posant. Però si ara us sembla una mica estrany i això, tranquils, tranquil·les, no hi ha problema, ja en farem i us cansareu de fer-los. D'acord? Això és com un carnet de cotxe. Tu te donen un llibre i fes els tests. Sabeu perfectament que el llibre per poca cosa serveix. L'interessant és fer test, i test, i test, i test, fins que ja et surtin sols. Doncs això és el meu Moodle. El meu Moodle són els tests. L'Odissea seria el llibre i vas fent el que pots, però on està l'important, el moll de l'os, és en els meus documents, no perquè siguin meus, sinó perquè està més detallat que l'Odissea. L'Odissea és més genèric, d'acord? I el més especialitzat, i a més amb exercicis i solucions. Si podeu tindre temps, feu. Val la pena. Última, ara és la comprensió oral, perdó, expressió oral. Eliminatòria, ja us vaig dir a l'anterior vídeo, que és obligat a provar sí o sí aquesta part. Si no, l'altre, per molt bé que ho feu, no comptarà per res. Tot i que posi aquí 2,7 punts, 27 punts sobre 100, és així, però sempre i quan la proveu. Hi ha dues tasques. Heu de fer un monòleg sobre un tema que us presenten, d'acord? Podeu triar. I després us preguntaran els examinadors sobre allò que heu fet. No patiu per les preguntes. Tothom és conscient que a mi tot algun tema que no ets un expert, ni molt menys. Però com que tot és sobre docència, ja ho veureu. Aquest C2 no és el genèric, no és el general, està enfocat a la docència. Per tant, tots els exemples, tots els exercicis són d'escoles, d'educació, de l'àmbit nostre. Bé, en aquesta part important cal que sapigueu, que és l'habitual que hi ha, us podeu fer un guió, una fitxeta, però amb les paraules clau o amb els punts importants. No podeu llegir, evidentment, el guió. Us heu de preparar, memoritzar una mica ràpid. Aquí teniu, perdona que us ho havia dit, teniu aquí el temps, d'acord? 30 minuts de preparació i 8 minuts de fer un monòleg i després 2 minuts de les preguntes que us faran. Per tant, en 2 minuts us faran una pregunta i gràcies. D'acord? I per acabar ja, coses que he anat repetint, el mínim per treure un examen és 6 punts, és a dir, 60 sobre 100, tenint en compte que si feu el 80% de les activitats ja teniu un punt més. Per tant, realment és aprovar amb un 5. D'acord? I, finalment, tornar a repetir una altra vegada i em faré cançoner amb això, expressió oral eliminatòria. Molt important.